Anem a veure el cas de l'acceleració depenent de la velocitat. I ho farem amb un exemple en què tenim una partícula amb velocitat inicial v sub 0 i és frenada per una força. I la força és k per v, en cas una constant, en direcció contrària a la velocitat. Aquesta és una força típica de fricció depenent de la velocitat. Aleshores, tenim massa per acceleració igual a força, o tindrem que l'acceleració és igual a la força partit per la massa i serà igual a menys k partit per m per v. De manera que dv partit per dt, que és l'acceleració, és igual a menys k partit per m per v. Aquesta és clarament una equació diferencial en la que tenim dos variables, la velocitat i el temps. Si ara tractem de resoldre per el mètode que hem gastat anteriorment, que seria menys km v per dt, fem la integral aquí i la integral aquí, entre v sub 0 i v i 0 i t, això no funciona, perquè no sabem v en funció de t. Això seria la solució, no la tenim, per tant no podem integrar aquí i aquest mètode no és vàlid. Per això necessitem fer un altre tipus de solució, que és agafar l'equació i ordenar-la d'una altra forma que es pugui integrar. Anem a provar aquesta, que seria dv partit per v igual a menys k partit per m per diferencial de t. En aquest cas sí que tenim una variable a cada costat i sí que funciona la integració. I aquí entre 0 i t. Aquesta integral és el logaritme neperià de v entre v sub 0 i v i aquesta integral menys k partit per m per t. Per tant, tindrem de v0 igual a menys k partit per m per t i ara adjuntem el neperià de v partit per v0 igual a menys k partit per m per t i ara prenem exponencial als dos costats de forma que quedarà v partit per v0 igual a e elevat a menys k partit per m per t. Finalment, això dona v és igual a v sub 0 per elevat a menys k partit per m per t. Podem fer el mateix procés d'integració amb la posició de x partit per dt igual a v, ja que ara sabem la velocitat en funció del temps. Aquí seria simplement de x és igual a la integral de v per diferencial de t. Integrar això i simplement vaig escriure la solució, que serà v sub 0 partit per k per 1 menys e elevat a menys k per t, que ho podeu comprovar. Molt bé, escrivim la solució que hem trobat d'aquest problema. És v igual a v0 per elevat a menys k partit per m t i x igual a v0 partit per k per 1 menys e elevat a menys k per t. Aleshores, la velocitat va disminuint amb el temps exponencialment i significa que tenim una velocitat inicial v sub 0 i conforme actua la força va fent que disminueix la velocitat i al final es queda parada en un cert punt i recorre una certa distància i la distància que recorre la podem trobar quan t tendeix a infinit, perquè aquí queda que la posició final serà igual a v sub 0 partit per k, perquè la velocitat disminueix exponencialment, ja que conforme disminueix la velocitat també disminueix la força que és proporcional a la velocitat. Així tenim la solució del problema.
Aquestes són les gràfiques de variació de la velocitat exponencialment i la posició que s'estabilitza a la posició final.